La crisi de l'habitatge és un dels principals reptes per les administracions públiques, sens dubte. Una de les solucions són les cooperatives d'habitatge. A Catalunya, l'any 2004, va néixer Sostre Cívic, que ha impulsat en aquest temps projectes d'habitatge social sense ànim de lucre en 18 municipis catalans. Aquí els teniu, tots els que veieu en aquest mapa. Són 555 habitatges en total, entre els que ja hi viuen i els que estan en marxa. Tota aquesta feina ha estat reconeguda ara amb el Premi de les Nacions Unides. Fa més d'un any van enderrocar l'interior de les antigues cases dels mestres entre un grup de veïns de la Floresta. Entre tots van unir esforços per fer un projecte de vida en comú en un barri amb uns preus inassumibles per ells. La cuina també, els mòduls els hem muntat nosaltres, els terres, les portes. Les cases eren propietat de l'Ajuntament de Sant Cugat i feia anys que estaven buides fins que el 2014 es van ocupar per reivindicar pisos assequibles a la Floresta. I es va arribar a un acord amb el consistori en aquell moment de fer una cooperativa en cessió d'ús, la primera aquí a Sant Cugat. Això implica que l'Ajuntament els ha cedit els terrenys durant 75 anys i que ells han hagut de buscar el finançament per construir 11 habitatges en règim cooperatiu, 1.400.000 euros. Per tornar-los i assumir les despeses del dia a dia, cada mes pagaran uns 500 euros. No és una utopia. De fet, aquí ho podeu veure, ja hem arribat. I han arribat de la mà de la cooperativa Sostre Cívic, un gran paraigua que des de fa anys està impulsant l'habitatge cooperatiu a Catalunya. La gran empenta van ser les cessions de sòl públic que va engegar l'Ajuntament de Barcelona fa anys, amb el bloc de Princesa que van rehabilitar, i les noves construccions de fusta de la Balma i Cirerers. Ara tenen més projectes en marxa, també en sòl públic, com el gran cohabitatge que hi haurà a Sant Andreu, però també han aconseguit comprar solars entre els socis, com aquest de Cardedeu, o engegar habitatge cooperatiu només per gent jove, com aquest bloc de Calonja. També tenen un parell de projectes en marxa específics per gent gran que vol viure en comunitat. Un a Sant Feliu de Guíxols, que es farà en aquest hotel. Hem d'extreure el màxim de sòl privat, diguem-ne, del mercat especulatiu i començar a ser un actor important i garantint sobretot el dret de l'habitatge al país. Reclamen més ajuda de les administracions i creuen que són una part de la solució del problema de l'habitatge. Que és una alternativa que ja és real i que, per tant, aquesta manera de fer, de posar les persones en el centre, una manera de fer economia i de fer un món millor.